ens deixarem enganyar ara per la promesa d'un referèndum impossible. Els contes els expliquem nosaltres als nostres fills. No cal que ningú ens expliqui un conte en el qual resulta que el llop ferotge es convertirà en bo i permetrà allò que no ha permès mai, perquè no ens ho creiem. El nostre deure és actuar de forma rigorosa, no explicant fantasies. I el rigor diu que la victòria de la independència a Catalunya ja ha arribat, que l'hora de la independència de Catalunya ja ha arribat, que aquesta victòria sí que és possible, que el que cal fer és rematar-la, i això és el que dediquem tots els nostres esforços, mentre que el seu referèndum no arribarà mai. I aquells que estan prometint una reforma constitucional, un referèndum, les decimos que hablamos la noche del 20 de diciembre, porque no va a cambiar nada. Nosotros no hemos nacido para resistir, hemos nacido para ganar. Sonrían, porque hemos nacido para ganar. Hem de votar independència i guanyar, per quarta vegada. I ja ho haurem fet tot.